molt esportista. Molt bé, molt bé. Però la taula també és emocionant, eh? Tots busquem la taula. Anem cap a Barcelona. Sembla que... Molt bé, gràcies a vosaltres. Els tallers han tingut resultat, els tallers? Bueno, gràcies a vosaltres per participar i als pares i als professors. D'acord? Vinga, l'any que ve a la següent categoria, eh? Vinga.